Hola, bon dia, nins i nines, com estem? Seguirem en la classe de matemàtiques d'avui fent divisions. Hem de dividir 543 entre 6. Primer separam el 54 amb un capellat. Ara cercam un número de la taula del 6 que ens doni 54. 6 per 9. 6 per 9, 54. En sobren 0. Ara davallem el 3. Cercam un número del 6 que ens doni 3. 6 per... no n'hi ha, 6 per 0. 6 per 0, 0. Per arribar a 3, 3. I tancam. Podríem tancar també aquí. Ara feim la prova. Ja està. Són 543. Què és el que heu trobat nou amb aquesta divisió? Aquell 0. Quan aquell número d'aquí és més petit que el divisor, en el quocient hem de posar un 0. Recordem els termes de la divisió. Dividend, divisor, quocient, residu. Dividend, divisor, quocient, residu. 495 es repartir entre 7. Primer posam el capellet, 7 per 7, 49, posam un 0 aquí, sobren 0, baixam el 5, 7 per, que ens doni 5, 7 per 0, i en sobren 5. 0 per arribar a 5 són 5. Fem la prova i comprovam que ens ha sortit bé. Com veus aquí, hem hagut de posar un 0 una altra vegada. Recordeu escriure el 0. Si no l'escrivim, la divisió no està ben feta. Si nosaltres deixem només un 7, així, 7 per 7 són 49. I 49 no són 495. No és el mateix 7 que 70. Per tant, recordeu a posar el 0. Ara vos deix, feis vosaltres les altres divisions, recordeu, totes s'acaben amb un 0. I d'aquí un poquet vos dono les respostes. Mireu si les teniu ben fetes. I aquí tenim les respostes, fixeu-vos bé. 423 entre 6 són 70, en sobren 3. 241 entre 3 són 80 i en sobra 1. 302 entre 5 són 60 i en sobren 2. 363 entre 4 són 90 i en sobren 3. 566 entre 7 són 80, en sobren 6. 367 entre 9 són 40, en sobren 7. 962 entre 3 són 320 i en sobren 2. Per acabar la classe d'avui, vos propos que fasseu aquest repàs de càlcul. Copieu aquestes operacions en el vostre quadern, les feis i després compareu les vostres respostes amb les del vídeo. 4, 5, 6, 7, 8. 6 i 4 són 10, més 7, 17. 17. 8, 9, 10, 11. 11. 9, 10 i 11. Aquell número se llegeix 11.178. Anem a la següent. És una resta. Per tant, anem de davall cap a dalt. 5 per arribar a 10. Li posem un puntet aquí. 5 per arribar a 10 són 5. 10 per arribar a 19 són 9. 4 per arribar a 11, 7.
I ara 5 per arribar a 5, 0. Aquell número se llegeix 795. Continuem amb aquesta multiplicació. 6 per 1, 6. 6 per 3, 18. Recordem, no posam aquí 18. Posam aquí l'1 i aquí el 8. 6 per 5, 30, més 1, 31. I aquell número es llegeix 3186. I ara amb una altra resta. Sempre ens hem de fixar bé què és. 3 per arribar a 4, 1. 9 per arribar a 18, 9. I aquí posem un puntet. Recordem, posem un 1 aquí, posem un punt aquí. 7 per arribar a 7, 0. 2 per arribar a 3, 1. Posem aquí el puntet. I ara no deim 1.000, deim 1.091. 1.091. I fins aquí la classe d'avui. Mos veiem després. Adeu!